Bueno, si tenim un tamany de lletra i de pantalla regular, anem a veure com el podem fer més gran i també més xicotet. Val? Això valdria per a les aplicacions o les presentacions genèriques del mòbil. Com fer-ho després des de cada programa o aplicació ho veurem també. Val? Anem a anar primer que res a la configuració de pantalla. Val? Agafem l'aplicació configuració, val? I se n'anem a pantalla. Pantalla, mirem a veure la mida del text. Vale? Pulsem sobre la mida del text, vale? I així ens indica, vale, que la mida del text la tenim en XL. Vale? Encara ens queda una posició més, podem anar una mica més gran. Vale? XXL. I encara podríem tindre més opcions disponibles pulsant en accessibilitat, mida de pantalla. Vale? Anem a fer-ho. Vale? El que per a aquell era gran, per a si és small, xicotet. Anem a fer-lo més gran. L, large. Vale? Hem vist que ha augmentat el tamany de les lletres, dels iconos, etc. Ens avisa que algunes coses no ens caben en la pantalla, ens canviarà la configuració. Bueno, ens dona igual, és una prova. Anem a dir-li que sí. Vale? Ho activem. Diguem que, bueno, pues el missatge així que voldria. L'activem. Se'n venim a la pantalla d'inici i veiem que ja és tot més gran. Val? Una mica més gran. Val? Anem a fer-ho ara més xicotet. Val? Tornem a configuració. Tornem a pantalla. Busquem la mida del text. Vale? I pulsem sobre accessibilitat, mida de pantalla. Val? I així baixem a S. Anem a ficar-ho més xicotet, anem a baixar-ho del tot. A XS. Val? Molt bé. Li donem. Ja veiem que ens ha canviat. Val? Ara ho tenim en este segon menú en gran, però hi podem baixar-ho inclús més encara. Anem a baixar-ho més encara. Veieu com baixa de xicotet i minúscula. Clar, això és molt xiconino. Això pot tindre alguna aplicació en algun moment que vulguis posar en la pantalla moltes coses i fer una foto per després tornar-ho a deixar com estava. Bé, anem a provar a veure això com queda així. Val? Li donem a validar. Val? Que és tornar endarrere i ja està. Tornem enrere. Bé, veieu que tot s'ha quedat molt minúscul. Val? Si entrem dins d'un programa, anem a entrar dins d'un document. Val? El document que estem escrivint sobre la pantalla, crec que és este. Bueno, pues no era este. Era l'anterior. Este davant de la lletra. Sí, veieu? La lletra és minúscula. Val? I sobre esta lletra, en esta aplicació, pues, també podem ampliar-la o reduir-la. Per aquesta configuració, com està tan xicotet. Complements, comparteix,
configuració de la pàgina. Orientació, mida del paper, color de la... Bueno, no, això no és. Bueno, bé, en qualsevol cas, ja hem vist que es pot fer més gran i més xicotet, val? Ara anem a deixar-ho tot conforme estava. Val? Tornem a obrir la configuració, tornem a obrir la pantalla, anem a la mida del text, veu que és minúscul, vale? I així pues, augmentem com ho teníem que era XL, vale? Ja ha canviat. Val? I ja ho tenim més grandet. Ara segueix estant un poquet xicotet. Anem a tornar-ho a fer, a veure si podem fer un pelet més gran. Pantalla. Mida del text. Vale. És que quan estàs en el màxim se t'obre altra per a que siga més màxim, que és esta, i quan estàs en el mínim s'obre altra per a que siga més mínim. Vale. Veus? El que allà era màxim, així és mínim, doncs anem a deixar-ho com estava, que era així. Correcte, ara sí. I donem a d'acord i tornem a la pantalla inicial, que ara sí, ara és conforme ho teníem abans i que se veu per a una persona de certa edat com algú de nosaltres, se veu a la perfecció quasi. Pues molt bé.